Bé, avui tenim així a Joan Llinares, que es parlarà sobre l'art i canvi, el gest social, en l'obra d'Antoni Miró. I pel fons que hi veig, suposa que parlarà al voltant dels esdeveniments polítics, no? A partir de la figura de 1700, no? De l'obra d'Antoni Miró. Bé, Joan Llinares Gómez, nascut a Alzira, el 1953, és llicenciat en Dret, de formació econòmico-pressupostària. Des de l'any 2001 fins ara ha estat administrador del Museu Nacional d'Art de Catalunya, amb funcions gerencials. Llinares és funcionari en excedència del Cos Nacional de Secretaris, inventors i tresorers d'administració local. El 1988 va començar l'excedència per incorporar-se a l'equip fundacional de l'Institut Valencià d'Art Modern, de l'IVAM. I en va ser l'administrador entre l'any 95 i 2001. La formació de Joan Llinares inclou diversos màsters en gestió cultural, és també autor de diversos treballs i coautor de l'obra Administració i Direcció de Museus, aspectes jurídics en el capítol de formes organitzatives. Ha sigut director del Palau de la Música Catalana en el període d'aclariment del cas Millet, un període de corrupció cultural, no? I bé, li dono la paraula a Joan. Són poquets, no sé si farà falta el micro, però si estem més còmodes. Bon dia i gràcies per la vostra assistència. El que jo pretenc que siga una estona de reflexió i debat al voltant de la funció social, la funció sociològica de l'art en general i en particular de l'aportació d'Antoni Miró a aquest plantejament i aquesta forma de veure el que és la pràctica plàstica i estètica. Gràcies també per la presentació. No estic ara en el MENAC, el MENAC va ser abans del Palau de la Música, ara estic en l'IVAM, estaré un temps també per acabar allí una feina d'esclariment de coses i que ja pràcticament està acabada en el que és la fase interna del museu. La fase dels fiscals i dels jutges acaba de començar. Vull començar amb el que en definitiva és la raó per la que estic així amb vosaltres i el que més me vincula amb l'obra de l'Antoni Miró. L'Antoni Miró el vaig conèixer ja fa molts anys, precisament a Barcelona i en una visita al Museu Nacional d'Art de Catalunya, la que era la seva secció encara separada del Museu d'Art Modern, en el Parc de la Ciutadella, anava acompanyat del Manolo Boix, al qual m'unia una amistat també molt antiga, que és la via per la que jo vaig connectar amb l'art, una via purament instrumental en un principi, no vinculada al gaudi estètic, que és una qüestió que en el meu cas ve molt després. Ha estat la meva connexió amb el món de l'art ve d'una època en la que l'artista es vinculava a uns processos socials en el que estava immersa una bona part, una fracció molt important de la joventut d'aquella època. Vos estic parlant de la dictadura franquista, on la generació de l'Antoni Miró va jugar un paper fonamental a l'hora de transmetre a través de la seva creació artística un pensament de canvi i un pensament de crítica i de defensa d'uns valors que en aquella època, avui a la gent jove vos pot semblar una qüestió surrealista, però en aquella època no existien les llibertats civils i molt menys les llibertats
culturals o les llibertats nacionals que ara podem gaudir o almenys podem tenir en un nivell molt desenvolupat. Era una època on per el simple fet de manifestar-se s'anava a la presó, o per el simple fet d'estar en un sindicat se podia tindre anys i anys de presó, quedar inhabilitat absolutament per a tots els treballs i ser postergat per aquella societat dirigida per un dictador molt sanguinari. Jo he entès l'art sempre vinculat no sols a la qüestió emocional. Els grans teòrics de l'art parlen de que l'art és allò producte de la creació humana que és capaç d'emocionar-nos. Per a mi l'emoció també ha anat sempre unida a la comunicació. Emocionar-nos perquè ens comunica alguna cosa. També no me posaré a discutir, i experts n'hi ha amb molta major autoritat que jo, que l'aspecte estètic i l'aspecte emocional té moltes components de tot tipus, de tipus psicològic, de tipus personal, de tipus íntim, que per si mateixa justifica la pràctica estètica. Però tal com en aquella època de la que vos parle es va produir un fet en el que es van varis catedràtics d'universitat, entre ells Aranguren, Tierno Galván, van ser expulsats de les seues càtedres per la dictadura franquista. També va haver un catedràtic, García Calvo, que davant d'aquelles expulsions a ell no l'havien tocat, no l'havien expulsat, era professor d'estètica, Aranguren era professor d'ètica i Tierno Galván era professor de dret constitucional, dret polític seria en aquella època. La seva dimissió va consagrar una frase que a tots vos sonarà, però que se produeix en aquest moment dels anys 60, que és la de si no n'hi ha estètica tampoc pot haver ètica. I a la inversa, si no n'hi ha ètica tampoc pot haver estètica, vinculant d'una forma íntima i d'una forma inseparable els dos conceptes, l'ètica i l'estètica. Dins de totes les visions que se pugui tindre de la creació artística, jo me quedé en la que porta unida la component d'ètica, estètica i la comunicació social, entès l'artista com una persona que participa de l'ambient i del context en el que ell està vivint i decideix a través del seu treball, a través de la seva pràctica estètica, decideix intervindre i decideix transmetre als seus conciutadans aquells valors de totes les variables que vulguem entendre, però que ho entenc com una relació activa i permanent entre ell i la societat en la que viu. Ahí és on jo entenc i he entès sempre l'obra d'Antoni Miró, al igual que una bona part dels seus coetàneos. Que no és així, els que esteu ací i per el vostre interès en aquest curs, evidentment, podreu plantejar totes les altres visions que n'hi ha de la dimensió artística. Però permeteu-me que jo me quede en aquesta, que és la que realment per a mi ha tingut una raó de ser i és per el que me va semblar interessant i motivador que allà per finals dels anys 80 decidira deixar el meu cos funcionarial i posar-me a ajudar en la gestió i en la creació d'un museu com ha sigut l'IBAM i com se pretén que torni a ser l'IBAM. Vos vaig a posar perquè m'agradaria que la meva intervenció girara al voltant d'aquest fet, que imagina que si heu seguit la premsa tindreu notícies d'ell, que és l'escultura
1707, 25 d'abril 1707, de l'Antoni Miró. És una escultura, com vegeu, en ferro cortent, d'acer cortent, de 25 metres de llargària per 3 metres d'alçada i que estava instal·lada en la rodona d'entrada de la ciutat de Gandia, la rodona nord, la que s'arriba a Gandia venint des de València. Aquesta escultura és una representació derivada de la visió particular del Toni Miró del quadre de les llances de Velázquez. La seva composició és semblant, fent la seva particular interpretació del quadre. I situant-lo en una dinàmica visual que està molt vinculada al lloc on se va instal·lar. És una obra que el Toni idea i crea a partir del lloc on anava a ser instal·lada, on l'Ajuntament de Gandia li va demanar que volia una obra seva. Era 1707, se complien 300 anys de la batalla d'Almansa. La interpretació que fa el Toni Miró d'aquest aconteixement, d'aquest encàrrec de l'Ajuntament de Gandia és reproduir una obra que simbolitzara el final d'una batalla en el que n'hi ha uns guanyadors i n'hi ha uns perdedors, exactament com el quadre de llances o la rendició de Breda, conforme li vulguem dir. I ell pensa en un plantejament de que no va ser una obra que va estar exposada en un lloc estable des d'un punt de vista de la seva ubicació, de proximitat amb el ciutadà que se puga plantejar estar mirant-lo com un quadre. No se planteja esta escultura d'esta manera, sinó que se planteja com un monument per una part d'arribada, de benvinguda a aquells que s'apropen a la ciutat de Gandia, que encara que dels fets de 1707 el que ens queda sobretot la batalla d'Almansa i després la següent gran desfeta que va ser la crema i la destrucció de Xàtiva, però Gandia també va ser una de les ciutats que va patir les conseqüències de l'exèrcit Borbó, igual que Alzira, igual que València ciutat. El que ha quedat és el de Xàtiva perquè l'ordre expressa del Borbó de que la ciutat estiguera cremant durant un any se va fer només per a Xàtiva. Les demés se destruïren i se va fer tot el mal que es va poder, però el de Xàtiva, que pergué el nom per Sant Felipe, imagina que, si no ho sabeu, la batalla d'Almansa va ser d'una derrota dels exèrcits que defensaven els furs valencians i defensaven el regne de València amb la seva composició conforme s'havia anat desenvolupant des de la fundació del regne quan Jaume I, i amb aquesta derrota en Almansa els exèrcits francesos i castellans consideraven que el regne estava conquerit i que no havia cap problema. Al trobar-se la primera gran resistència a Xàtiva, se va generar tota la ràbia que queda interpretada en que aquesta ciutat desaparega, fins i tot el seu nom se diga Sant Felipe i a més que durant un any estiga en flames. Per tant, la batalla d'Almansa va ser molt més que una batalla, va ser un període de destrucció a tot el país i en definitiva ha inspirat moltes coses, però entre elles l'obra d'Antoni Miró i construïda a Gandia és un reflexe de treball
estètic al servei de la memòria, d'una memòria històrica. Dins de tot el conflicte sobre memòria històrica s'ha centrat en el que tenim més pròxim, en tots els fets de la guerra i la postguerra civil, però memòria històrica també és recordar per què estem com estem i les reals i els orígens de la problemàtica de la societat valenciana no venen dels anys 30, venen del segle XVIII i fins i tot d'abans. L'escultura, en definitiva, és una representació que pretén recordar a tots aquells que la veuen, almenys aportar-los aquest instant de reflexió sobre el que es vol dir, i en definitiva dintre d'aquesta funció és on naix el propi problema, és a dir, algo que era un monument pensat perquè se quedés allí per a tota la vida. És una escultura que estava clavada en una gran llosa de formigó perquè el pas del temps no se notara, de 20 i tantes tonellades de pes, encarregat per el poble de Gandia. Arriba un senyor alcalde i decideix que, tal com ell li deia, aquesta ferralla té que anar fora d'ell. I així és on ve tot un procés de reflexió de per què passen aquestes coses en l'any 2013, o sigui, per què s'estan produint encara qüestions d'aquest tipus. O sigui, que una escultura siga arrencada del seu lloc per un senyor que representa el social i políticament a tot un poble, i que a més ho faça i no passa res, i se plantegi davant de totes les instàncies i no passa res. És a dir, primer, des d'un punt de vista, jo que vinc del municipalisme, tal com us hem comentat, vinc d'un cos tan antic com és el dels secretaris i interventors d'Ajuntament, les qüestions que se decideixen en els ajuntaments al voltant del benestar dels veïns tradicionalment han vingut sempre precedides d'una justificació del per què se fa una cosa que a més va a costar diners, va influir en l'estètica urbanística, va determinar tota una sèrie de nous condicionaments i sobretot va anar en contra de decisions que s'han pres amb anterioritat, que han tingut també el seu cost. El per què, la pregunta del per què poden passar aquestes coses només ens dona una resposta si anem al que en definitiva juga el món de l'art. El per què és perquè no se vol que hi hagi expressions ni estètiques ni de ningú tipus en la via pública, a la vista de tots els ciutadans, normalitzades, com és el que hi hagi una escultura en la via pública, de l'absoluta quotidianitat amb els ciutadans. Persisteixen visions i persisteixen ideologies que no ho volen, senzillament no ho volen. I el sorprenent no és que hi hagin aquests personatges. El problema des d'Aristòteles no és que hi hagin estúpids o que hi hagin necis, és normal, forma part de la naturalesa humana. El problema és que manen, el problema és que tinguin el poder. I la raó que el senyor alcalde, el senyor Torró, exalcalde, afortunadament i per els pèls, donar per enderrocar l'escultura era que volia col·locar en aquesta rodona una altra escultura que representara més a la ciutat de Gandia, és a dir, l'escultura de Toni Miró, recordant i honorant el 25 d'abril de 1707, per a ell no era
representativa i aleshores... I aquí és on ve, per a mi, formant part de la manera d'entendre l'art, ve totes les visions diferents i discrepants que puguen donar-se en aquest terreny. El senyor Torró compta amb la col·laboració d'un altre escultor, d'un altre artista, Jaume Espí, que és el que s'ofereix a fer l'escultura que substituiria a la de l'Antoni Miró. I per així tindríem una altra via de debat. Ja fixeu-vos que havíeu començat plantejant la funció dels museus. La funció dels museus és purament col·lateral i purament marginal. És la funció de l'art, el que entenem per l'art, la seva funció en l'àmbit de la societat i també, per què no, la seva banalització en determinades circumstàncies. El que un altre escultor se preste a ser el vehicle d'un censor, d'un autoritari que vol eliminar una expressió tan clara, tan oberta, com la que representava l'escultura de l'Antoni Miró, ens ho ha de fer pensar, ens ha de fer reflexionar. I també arribar, com jo he arribat, després de 30 anys gestionant patrimoni cultural, el que he arribat és que en el refranero castellà diu que en totes partes cuecen habas. I en l'àmbit de l'art també n'hi ha gent banal, n'hi ha gent al servei del poder, l'ha hagut sempre, i aquesta realitat la tenim ahí i no ens ha de donar ninguna nosa el dir-ho i el recordar-ho contínuament. És a dir, l'esquirolisme que en el món sindical tant se critica, en el món de l'art també el tenim. I en aquest cas és un cas claríssim i manifest d'un personatge que ell se diu que és escultor i que se presta a una operació de censura i a una operació d'agressió a uns drets que té el propi autor. Partim de que a través de l'escultura teníem una representació estètica d'uns fets socials i d'un compromís social no sols de l'artista sinó del conjunt de la societat que li va encarregar aquest treball, però després amb l'agressió contra l'escultura i contra, en definitiva, el que representa i la memòria, se produïa una sèrie d'agressions que anàvem al terreny pura i estrictament legal, perquè afortunadament la societat moderna ha avançat molt en aquests aspectes, i no perquè el dret espanyol, estem en un santuari del dret com és aquesta facultat, no perquè el dret espanyol hagi aportat molt, malauradament, i ho dic com a advocat, el dret espanyol ha aportat res al món del dret vist des d'un punt de vista del conjunt de la societat moderna, és a dir, societat moderna en tots els àmbits. Seguim sent tributaris del dret romà en la part civil i del dret francès en la part pública, i poc més. Afortunadament, en l'àmbit dels drets d'autor, moviments del segle XIX, sobretot nascuts a França, generaren el reconeixement legal d'estos drets, el dret de l'autor a la integritat de la seva obra, el dret d'autor a que no se falsifique la seva obra, el dret de l'autor a que no se viole la seva obra, tant siga en l'àmbit literari, en l'àmbit musical com en l'àmbit artístic i estètic. I aquests drets, el senyor alcalde, l'Ajuntament de Gandia ja com a tal ajuntament, perquè actuava com a tal ajuntament, els va ignorar. La batalla legal que va generar perquè l'Antoni Miró no s'arredrà, no va voler acceptar el que l'Ajuntament li va amenaçar, el que anava a retirar la seva escultura. La primera resistència que se va plantejar
de recordar-li a l'Ajuntament que això no se podia fer legalment, va ser la de canvi un suposat canvi d'actitud, de dir, bueno, pues n'hi ha que buscar un altre lloc perquè ahir volem posar una altra cosa. Fins i tot trobar un altre lloc se va estar estudiant. En realitat el que volia era treure-la conforme ara s'està sabent, conforme estan apareguent papers en l'Ajuntament de Gandia. Este senyor ja no és alcalde, hi ha aparegut el contracte en l'escultor Jaume Espí per el que anava a cobrar 50.000 euros, però que després ho intentaren passar com que era una donació. És a dir, de l'Ajuntament de Gandia van eixir moltes coses i se va veure com una vegada més les institucions públiques han estat preses per veritables màfies en tot el sentit de la paraula. O sigui, si no tenim mort segurament és perquè són uns covards, però són màfies i actuen com a tals. Estan apareguent els papers ara en el que darrere de tota l'operació i molt abans de que se plantejara de que lo que queremos es cambiarla de sitio y no queremos destruirla, això va ser l'excusa quan se van veure davant dels jutges, havia una clara decisió de retirar com a ferralla, conforme digueren, esta escultura. La resistència del propi Toni Miró a que això ocorrira i el fer valdre els seus drets com a autor és també a la vegada una resistència contra la misèria ideològica, humana, artística que ha penetrat en una bona part de les nostres institucions. I parlo en plural de les institucions perquè l'assumpte s'ha intentat traslladar a altres àmbits, és a dir, al Consell Valencià de Cultura se li digué el mateix i el ciutadà nord-americà que el presideix, el senyor Grisolia, en un correctíssim castellà contestà que li preocupava el tema i que lo mantuvieran informado, però absolutament no va fer res. Com no van fer no va haver ninguna altra reacció, també se va presentar la mateixa denúncia en el Ministeri de Cultura, en la mesura que la Constitució li atorga a l'Estat la competència exclusiva contra l'espoli, de lluita contra l'espoli. Això era un espoli, però la destrucció d'un bé cultural és un espoli, i el Ministeri sí que ens conta que va fer alguna acció purament telefònica avisant de que ahir podien tindre un problema, és a dir, almenys tenien més consciència del conflicte legal en Madrid que el que era el nostre territori. La bona qüestió és que a base de recursos en una primera etapa, durant un any i pico, vam poder aconseguir frenar amb instàncies judicials la destrucció de l'escultura. Tots aquests recursos se van anar esgotant i plantejat d'una manera sorpressiva i jugant amb procediments d'utilització de secret, de contractar una empresa sense que ningú sabés, de fer-ho de nit i de preparar-ho, un dia finalment la van arrencar a base de sopletes, a base de grues que se la van emportar i la van col·locar simbòlicament en un lloc, a part d'infame, perquè l'escultura pergué completament aquesta visió global de ser vista per els 360 graus que és una rodona, i amb la centralitat de la plaça on estava la col·locaren davant dels jutjats, o sigui, un lloc on havíem anat molts dies i moltes vegades. Precisament la burla del propi Ajuntament va ser que l'escultura estigui allí davant dels jutjats, en un aparcament, al costat d'un aparcament rodejada de cotxes, pràcticament invisible, que és on ara està si un dia aneu per Gandia. Per què la va instal·lar i no la va tirar conforme anava a tirar-la al vertedero, coneguent la figura
d'este senyor, hasta és possible que en el seu cap estigués el de vendre-la com a ferro. Pues senzillament perquè entre una de les denúncies davant del jutjat, d'un jutjat de lo penal, el propi jutge li va dir que si sabia que l'escultura no se podia destruir, i si sabia que el que estava fent, en la qual cosa ells, conforme anaven veient-se dintre del conflicte i passejant per els jutjats, anaven corregint totes les seues postures. Això va ser una de les actuacions amb el que van poder frenar la destrucció, perquè el propi jutge li va dir que conforme anaven a actuar que era delicte. Aleshores ho paren tot i comencen de nou involucrant a moltíssima gent, que van des d'arquitectes, que van des de cara a fer un projecte de trasllat de l'escultura. El que era treure l'escultura i substituir-la per una altra, ho pinten, conforme es diu en l'àmbit administratiu, pinten un expedient en el que per una remodelació urbanística del lloc era necessari traslladar aquesta escultura a un altre punt de la ciutat on anava a quedar perfectament en iguals condicions. Involucren arquitectes de l'Ajuntament, involucren advocats de l'Ajuntament per poder anar vestint tota aquesta acció, que en definitiva no era una altra que la pura censura, que era la que en origen apareixia. L'alcalde aquesta escultura li feia nosa per tot el seu significat i per tant de la manera que hi havia volgut, ja li havien advertit els jutges que així no era possible, comença a buscar totes les triquiñueles jurídiques que les n'hi han per a poder justificar lo injustificable, i se fa un projecte que el fa l'arquitecte municipal, que l'arquitecte municipal també ha advertit perquè s'assessoraria, deixa ben clar en la memòria tècnica de desmuntatge, ja se parlava de desmuntatge de l'escultura i trasllat a un altre punt de la ciutat. Ja el que ve a dir és que este treball de desmuntatge i de tornar a muntar s'ha de fer sota l'assessorament i acompanyar del propi artista. Ho diu el propi arquitecte municipal quan fa la seva memòria tècnica. Fet que en ningú moment se va complir. Quan s'arranca l'escultura, este mandat del propi arquitecte és absolutament despreciat i el desmuntatge de l'escultura se fa a la tremenda i amb una empresa que no tenia ni idea de com tractar aquest tipus d'obres artístiques. El procés que se continua i se planteja en l'àmbit dels tribunals està seguint el seu camí. Amb l'arribada ara del nou Ajuntament s'ha plantejat un procés de negociació que paralitza els processos judicials que estan en marxa, els paralitza de moment per trobar una solució. L'única solució és que l'escultura torni a estar en el seu lloc i se la dignifique i se recupere allò que va ser destruït i eliminat de l'imaginari de la ciutat de Gandia. Aquestes negociacions estan ara pendents d'un nou procés amb un plantejament diferent per part de les actuals autoritats municipals i el que cal esperar és que això acabe bé i siga un passatge més en el que és la construcció d'un procés de reconeixement i d'un procés d'estabilització i de normalització del que en definitiva és la llibertat d'expressió d'un artista, la llibertat absoluta de creació d'un artista i de desenvolupament de tota la seva capacitat creativa al servei del seu poble, al servei de la seva societat. El que això tinguem que estar encara recordant-ho
com fa 40 anys se tenia que recordar que la llibertat de reunió, d'expressió, de manifestació eren drets humans que estaven consagrats en les cartes i en les declaracions universals de drets de la persona, que avui encara, en el 2014-2015, s'estiga tenint que recordar que n'hi ha coses tan elementals com és la llibertat d'expressió, la llibertat de creació d'un autor, no deixa de ser un motiu perquè reflexionem de que encara n'hi ha moltes coses per fer i de que la funció de l'art encara té que estar recordant-nos de que n'hi ha moltíssima gent encara, n'hi ha dintre de la nostra societat tendències, actituds que senzillament no volen que l'artista siga lliure en la seva creació, prefereixen personatges com el Jaume Espí, que fa el que li manen, que és el que en definitiva domina en aquest tipus de sectors socials que no volen acceptar que les llibertats arriben a tots els àmbits, als àmbits cívics, als àmbits socials, als àmbits artístics. I aquí és on trobem en essència, i per a mi, des del meu punt de vista, en els fets que han passat al voltant d'esta escultura, tot el conflicte que podem trobar-nos en qualsevol moment i en qualsevol expressió, qualsevol manifestació vital. No us he de dir sols que va haver un artista que se va prestar a aquesta operació, sinó que van haver personatges que se van prestar a justificar lo de l'alcalde. Com nosaltres, dintre de totes les al·legacions, presentàrem estudis com el del catedràtic Roma de la Calle, que esta vesprada vos parlarà, o com la del catedràtic Manuel Vidal, que també vos va parlar, que tots, davant de la borrada que significava aquestes, en principi, intencions després consumades de l'alcalde i l'Ajuntament de Gandia, es van mobilitzar per impedir-ho, des del seu saber, des dels seus informes. L'informe del Roma de la Calle al voltant de l'escultura és una petita joia de la història de l'art, el mateix des d'un punt de vista de la seva matèria, que és l'urbanisme, el Manuel Vidal. Ens trobem, jo almenys me trobo en l'expedient, quan estem examinant-lo en l'àmbit judicial, un informe d'un membre del Consell Valencià de Cultura, un catedràtic també, catedràtic, professor, un tal José María, ja me vindrà el nom, que en el seu informe plantejava que lo de l'escultura estava, que molt bé, lo de canviar l'escultura, l'Ajuntament que perfectament ho podia fer, plantejant que com si fos un quadro. Un dels jutges a mi me va dir, hombre, es que esto es como si en el Museo Thyssen, un cuadro que está en una pared, el director decide cambiarlo de sitio y no vamos a montar un pleito porque el director quiere cambiar el cuadro de sitio. Aleshores, el jutge ja tenia claríssimament una idea feta i una composició feta de que aquesta escultura de 25 tones i de 25 metres de llarga era com un quadre, i que l'encàrrec que li havia fet l'Ajuntament a l'artista perquè creara una obra específicament per a aquest lloc, per a ell no tenia ningú valor. És dir, no me va donar ganes de dir-li-ho, però evidentment ja procurem mossegar-nos la llengua, la de dir, vostè el dia que s'explicava la propietat intel·lectual, quan feia la carrera devia estar en la cafeteria, perquè el desconeixement era absolut, però a més la trivialitat i la banalització de tractar aquesta escultura com si fos d'un quadre, però a més
i sense voler seguir-li la polèmica, perquè no em va donar la gana seguir-la, si el quadre és una donació a un museu per a que estigui en un determinat lloc, és que el director del museu no ho pot canviar. És un dels problemes que tenim en els museus quan s'han acceptat determinades donacions per unes condicions que, vistes després en la perspectiva del temps, són absurdes, o sigui, són irreals. Fins i tot un quadre, una cosa tan elemental que sí que efectivament se la pot agarrar, se la pot traure, se la pot... però si hi ha hagut uns condicionants, si hi ha hagut un pacte i una confluència de voluntats en el que uno ha dit jo dono o jo faig este quadre o este mural. Això està passant també en la Politècnica de València, on hi ha una donació d'un mural que no ha sigut instal·lat i després dels anys l'artista està reclamant el que li tornen o que l'indemnitzen perquè no s'ha complit. I quan hi ha estos acords i estos pactes, és que els pactes estan per a complir-los. O sigui, des de que fa 2000 anys els romans inventaren tota la seva teoria dels contractes, la confluència de voluntats. Mira, és que si hi ha hagut un acord per a que aquesta escultura estiguera ahí, és el mateix que si hi ha per a que un quadre estigui en un determinat lloc. Si aquest acord està ahí, les parts que han fet l'acord són les que tenen capacitat legal per a poder-lo desfer. Però si no n'hi ha acord, una unilateralment no pot fer-ho. Aleshores, en els propis jutges se va produir tot aquest debat. A un jutge se li va demanar que mesures cautelars per a impedir el desmuntatge i la destrucció de l'escultura. No ho va trobar adequat, va dir, però com vaig a posar-me jo a un ajuntament? Un ajuntament se suposa que serveix a l'interès general, i vosaltres sou un artista i el seu advocat. O sigui, com vaig a dir jo que no se pot traslladar aquesta escultura de lloc si l'Ajuntament diu que sí que se pot traslladar i n'hi ha una memòria que diu que se va fer tot bé, i per molt que li digues, no, és que mira, la memòria diu que se té que fer amb l'artista i l'artista no ha sigut ni convocat ni consultat. Per tant, és dir, en l'àmbit judicial participa primer d'una ignorància supina. O sigui, el primer que té que fer una persona que viu el dret en la pràctica és llegir-se els preceptes legals que afecten a la matèria que està tractant. És dir, te trobaves sorpresivament que quan anaves a tractar l'assumpte amb el jutge corresponent li sonava a xino el conveni de Berna i l'article 14 de la llei de propietat intel·lectual, però a xino, o sigui, és dir, no l'havien llegit en la seva vida. Però dius, bueno, si és la primera, si no ha hagut motiu, no ha hagut raó per a que ho hagin tingut que estudiar, doncs vale, aquest dia estaven en la cafeteria i van tenir sort i no els va eixir en l'examen i per tant aprovaren i acabaren la carrera i són jutges. Pots entendre moltes coses, però és que davant tenien tots els recursos, tots els escrits nostres, totes les interpel·lacions nostres on s'explicava i s'aportava no sols els preceptes legals que us he comentat, el conveni de Berna i la llei de propietat intel·lectual, sinó dues sentències que existeixen en l'estat espanyol que li diuen també als respectius ajuntaments que no poden fer el que es dona la gana amb el patrimoni cultural del seu poble i que tenen que mesurar les seues decisions i que tenen que entendre que el dret d'autor és un dret que existeix i que per tant n'hi ha que respectar-lo com els demés drets que tenen els ciutadans. Aleshores se continua considerant un privilegi el que l'autor puga decidir si la seva obra ha de ser modificada, no ha de ser destruïda o ha de ser alterada o traslladada. O sigui, se continua tenint aquesta visió de privilegi propi de les èpoques de la societat estamental i la societat en el que l'administració la continua considerant que actua en benefici de l'interès general, cosa que és la seva obligació,
però que quan hi ha indicis tan elementals que traslladar una escultura, ja estàvem en plena època de crisi, amb un ajuntament com el de Gandia intervingut per el Ministeri d'Hisenda perquè està endeutat en més de 200 milions d'euros, un municipi de 60.000 habitants com és Gandia, i anaven a gastar-se tots els diners que van invertir, que en principi que nosaltres ens vam poder assabentar estaria al voltant dels 60.000 euros més el que a l'escultor Jaume Espí havien acordat pagar-li sota mà, perquè quan les coses se van complicar li van fer firmar una carta que deia que donava l'obra a la ciutat, cosa que ara s'ha trobat un contracte que nega aquest fet perquè li anaven a pagar una bona quantitat, a part de que era un senyor que ja estava fent altres coses en el poble per encàrrec del senyor Torró. És a dir, l'actitud social davant d'un fet com este, el que ens trobem és que el cas de resistència, d'oposició al que és una fragant vulneració de drets bàsics i fins i tot fonamentals, perquè la pròpia Constitució és la que consagra el dret fonamental de l'artista a crear o de l'intel·lectual a crear, no forma part del grau de preocupacions d'institucions que tenien que vetllar per aquests fets. És a dir, el Consell Valencià de Cultura, el màxim òrgan consultiu de la Generalitat Valenciana en matèria de cultura, que en el seu àmbit té no sé quantes comissions de protecció del patrimoni cultural, de promoció de les arts. El plenari en el que se va tractar aquest tema és delirant, o sigui, és per a representar-lo i que tothom vega la calanya dels personatges que van intervenir. Una senyora que encara era directora d'un museu dient que un alcalde pot fer el que li dona la gana. La senyora Consuelo Siscar literalment això va dir, perquè ella és membre del Consell Valencià de Cultura, per molt que alguns ho estiguin explicant encara, però és membre del Consell Valencià de Cultura i no per la majoria absoluta del PP, per el vot del PSOE també, excepte un diputat que el PSOE va enviar a l'ostracisme i el va destituir de tots els seus càrrecs, bàsicament per a aquesta resistència a acceptar aquesta realitat. És a dir, el senyor Ramon de Soto, que Déu el tinga en la glòria i que faça perquè no torne mai, escultor també, va defensar que l'alcalde podia perfectament tirar l'escultura on volguera, que això era una facultat del propi alcalde. És a dir, dintre del món de l'art n'hi ha de tot, malauradament, i jo ja me cuidaré, i pense que la societat s'ha de cuidar de pensar que determinades manifestacions són uniformes, són globals, són corporatives. En el món de l'art, aquesta banalització, aquesta utilització, aquesta formar part dels xanxullos de moltíssima gent que ha estat apoderada de les institucions, ha estat en l'ordre del dia fins avui. I el problema és que la societat, des del meu punt de vista, puga acabar pensant que eixa banalitat manifestada per aquests personatges que us he estat comentant, que puga acabar contaminant i que puga acabar estenent-se a tot el que entenem per la pràctica de la creació intel·lectual, la creació artística o plàstica. Perquè jo penso que al final persegueixen també això, la banalització de tot. Igual que han banalitzat la bona gestió dels serveis públics, han banalitzat els drets de les persones, convertint-lo en pures mercaderies o decisions que queden en mans de quatre que fan i desfan les lleis de mordassa i altres tipus de mesures restrictives de les llibertats civils. Això és un
dels riscos que tenim i contra els que pense que l'obra del Toni Miró emergeix d'una manera clara, diàfana, per recordar-nos que va existir el 25 d'abril de 1707, per recordar-nos en les altres escultures públiques que podem veure per ahir, com la imatge de l'Ovidi Montllor, que van haver persones que resistiren fins al final defensant la seva llengua, la seva cultura, i en definitiva este és el gest social, el gest cultural, el gest creatiu que en obres com la del Toni Miró i la d'altres de la seva generació i afortunadament també de les generacions actuals estan treballant i estan lluitant perquè esta aplanadora de visió antisocial, política, en el que volen que se manifeste la creació artística, se tracta d'evitar-ho i se tracta de reivindicar contínuament el que pintant, esculpint o escrivint o fent música els drets de les persones han d'estar per damunt de qualsevol cosa. I tot el que us he estat plantejant crec que és lo suficientment polèmic com perquè tingueu discrepàncies o que tingueu ganes de voler compartir també les vostres reflexions, perquè el que jo pretenia i pense que és la raó que hagi vingut a participar en este curs és d'alguna manera generar debat i reflexió al voltant d'estos plantejaments o d'aquells que puguen derivar-se de les qüestions que vos he explicat. No sé si per part vostra voleu... Del que has dit, parlant sobre aquesta escultura i una miqueta en general sobre la situació legal de protecció del patrimoni, em queda un dubte, per desconeixement a dia d'avui, has parlat que l'obra amb nocturnitat i probablement amb alevosia també va ser arrencada del lloc on estava per ser traslladada a un altre lloc. Em sembla recordar que has comentat que es va portar a un altre lloc sense protegir la integritat física de l'obra, la integritat real. No sé si he entès molt bé que l'escultura estava encofrada, formigonada, sota terra, en la seva totalitat. Sí, en la seva totalitat. I em queda el dubte de com ha sigut respectar la integritat de l'obra per ser traslladada a un altre lloc, amb un informe tècnic municipal, amb una sèrie d'informes, de valoracions per part de l'Ajuntament, traslladada desmuntada a peces, perquè 25 tones, no sé, em costa creure que s'hagi portat sense que l'escultura s'hagi vist modificada o hagi patit alguna modificació, no sé, de quina manera han sigut capaços de portar-la, i en cas de que no s'hagi pogut complir, a nivell de protecció de patrimoni, si això és en part el que actualment queda obert i pendent de resolució judicial, o a través de, crec que també has dit que amb la nova corporació municipal hi ha una espècie d'acostament, d'una mediació per tal d'arribar a un acord, però no sé si l'acord també suposa si ha patit alguna modificació, algun mal, algun dany visible o comprovable, si això suposa també l'acord o la proposta d'acord la restitució de les característiques originals de l'obra, o en el seu cas, no sé, pot ser una
un acord amb el propi artista per una possible indemnització o per poder tornar a restituir difícilment la integritat de l'obra si és que ha patit algun dany. Mira, Perdona per la llargària de la pregunta, però... L'escultura va patir danys, l'escultura se va arrencar amb sopletes i amb radials, se va tallar. Totes les 96 llances que formen part de l'escultura se van tallar amb radials. Les peces de ferro se van tallar amb radials els tornillos que les subjectaven per poder-la també arrencar. És a dir, dins del que pogué eixir a peces que se van tallar també amb radials i amb soldadura autògena, fet per operaris d'una empresa contractada que no tenia res a veure amb empreses especialitzades en manipulació d'obres d'art, i amb la manera en què ho carregaren amb les grues i ho tiraren a un camió, l'escultura va patir molts danys. I després en el muntatge la van muntar conforme a ells els van anar indicant els tècnics de l'Ajuntament. L'escultura actualment muntada s'assembla a l'escultura creada per el Toni Miró i són peces fetes per el Toni Miró. Però l'escultura actualment, l'actual, no té res a veure amb l'obra creada. Primer, perquè l'escultura forma part de l'espai en la que genera la reflexió i la idea del propi autor. És probable que si li hagueren encarregat a Miró una escultura per al lloc on decidiren col·locar esta, que el teniu ara a la pantalla, doncs haver sigut una altra escultura, però no la el 25 d'abril de 1707. No hagués sigut aquesta. Per tant, aquesta manipulació, trossejar-la, tallar les llances van ser instal·lades en este àmbit a partir d'uns tubos que se col·locaren i les llances se posaren ahí. En aquests moments fins i tot és un perill públic, són unes llances que pesen més de 30 quilos cada una d'elles. Sí. No, és massís, sí, és massís. Cada barra pesa els seus quilos. Que està soldada, això és el lloc on està soldada sobre aquests tubs, de manera que tu vas i la mous i l'escultura la pots arrencar perfectament. El problema no és que ho faci un gamberro, el problema és que ho facin xiquets i que n'hi hagi un accident. Però també el problema és que desfigura la pròpia obra. El paral·lelisme de les llances, la solidesa de les llances, la composició ha quedat desfigurada, però a més la pròpia visió de l'escultura. La visió de l'escultura que estava pensada fins i tot en la curva de la base de l'obra tal com va ser concebuda, el seu estat actual és de deformació greu i d'una obra mal feta que li continuen dient el nom perquè en definitiva l'Ajuntament no pot canviar el nom ni pot parar justificar-se ell mateixa davant dels tribunals. Una altra qüestió és ara com refer això. Havies plantejat indemnització. Des del primer moment van estar acusant el senyor Torró, acusant a l'artista de que el que volia era diners. S'hagués plantejat des del primer moment la reclamació, mire, si vostè vol fer això en l'escultura, això val tant. I segur que aquest individu hagués buscat les formes fins i tot per a pagar, perquè l'escàndol no li interessava. Però mai s'ha plantejat que era una qüestió econòmica, mai s'ha plantejat. Evidentment que una vulneració de drets pot acabar en una compensació econòmica, però això no s'ha plantejat. Hi ha hagut artistes que ho han plantejat d'aquesta manera, però no és aquest cas. En aquest cas, primer, el que no se volia era que l'escultura se traguera del lloc, perquè no havia raó.
perquè no s'havia oferit llocs en el que la integritat de l'escultura s'havia conservat. És a dir, és que des del principi se va estar plantejant, bueno, senyor alcalde, diga uns altres llocs on aquesta integritat de l'escultura se puga assegurar i se puga garantir. Si no és esta rodona de l'entrada a Gandia, quina altra rodona n'hi ha que puga ser el lloc? Que a més les n'hi ha en Gandia, les n'hi ha. És que no era això la qüestió de lo que volia l'alcalde. L'alcalde volia que l'escultura desapareguera de qualsevol lloc on tinguera aquesta visibilitat i aquesta presència en la quotidianitat dels ciutadans de Gandia. Això era l'obsessió, era una obsessió censora que de tenir ben desenvolupat el nostre sistema judicial, s'haver atacat per ahir i no per els drets de propietat intel·lectual, que és els únics que ens vam poder agarrar, per una senzilla pràctica censora i prevaricadora de l'alcalde. Denuncia que el jutjat que la va conèixer, el jutjat de Gandia, de lo penal, el jutjat d'instrucció, no ho va voler acceptar, no considerar que hi havia una conducta prevaricadora per part de l'alcalde, primer perquè estava fent tot el que estava fent amb absència absoluta de procediment, que és una de les qualificacions que se li dona al delicte de prevaricació, és a dir, fer una cosa injusta, és a dir, il·legal, i a més amb absència completa de procediment. Això és la primera denúncia que se va presentar. El jutge no volgué dirigir-ho per ahir. La raó, la de que ell no veia delicte, com ell no veia delicte, doncs ja estava. Se va recurrir a l'audiència provincial, l'audiència provincial li va dir al jutge que si bé no veia prevaricació perquè l'escultura encara no s'havia tocat, que tingueren cura de que l'escultura no la tocaren. És el que provoca el canvi d'actitud de l'alcalde i comença a donar-li forma administrativa, d'alguna manera, per a poder regatejar les advertències que sí que des d'algun àmbit judicial li van anar fent. Ara, en aquests moments, la negociació ha començat i està de manera molt incipient. Sí, jo volia saber, ara en aquests moments, què hi ha en aquesta rodona? Ara n'hi ha l'escultura de Jaume Espí. Es va posar, no? Sí, la va posar. No sé si... Són unes lletres, és una espècie de sopa de lletres que formen en grans peces la paraula de Gandia, però estan com deixades caure en la rodona i sols des d'un determinat lloc se veu la composició Gandia. Això és el que està mirant ara l'Ajuntament. L'Ajuntament actual està mirant este senyor quant ha cobrat per aquelles coses que en teoria hi va donar. En l'àmbit dels... no sé si... Gandia està molt ben tractada esta foto, perquè costa el... Això és el que n'hi ha ara. Aquestes lletres podien anar... Nosaltres arribarem a veure fins i tot 3 llocs arribant a Gandia on perfectament podien anar aquesta escultura, és a dir, que tampoc havia una negació de que el senyor alcalde volgués posar el nom de Gandia en algun puesto, o sigui, com si quan estàs arribant a Gandia ningú sabera que estàs arribant a Gandia. Hi havia 3 llocs idòneos per a col·locar aquestes lletres tenint una perfecta visió dels que arriben a la ciutat. Però l'escultura que va fer Toni estava molt pensada per al lloc, per la llum, no? Per a la volta de la rodona, anaves descobrint totes les... Això aquí ho ha estudiat magníficament és tant el Romà de la Calle com el Manuel Vidal, un arquitecte i l'altre historiador. Com l'obra, el Manuel Vidal, entre altres coses, perquè participa tècnicament en la seva ubicació i en la seva... L'escultura és que neix quan se diu en este lloc és on volem que vagi una escultura de Toni Miró
i la temàtica, el desenvolupament de la idea, la seva plasmació naix a partir de que en esta plaça, que a més se diu 25 d'abril, és on volem que vagi una escultura teua. Quan li diuen així, comença el procés de creació, el procés de desenvolupament de les idees des de xafant el terreny i mirant i observant tot l'àmbit estètic i l'àmbit artístic que permetia este procés de creació de l'obra. Dir que el lloc i l'obra són inseparables, de tal manera que és així, és dir, és que t'encarreguen una obra per a un altre lloc i haurà sigut una altra cosa, no haurà sigut esta. Jo vull saber si n'hi ha alguna limitació per als polítics o els gestors d'aquest tipus de coses, d'art, en les poblacions, per a posar un límit d'obra per a donar-li a un artista. Saps el que vull dir? Sí. O sigui, sé de casos que conec que els polítics han posat no sé quantes rodones del mateix artista, escultures, sense que ahir n'hi hagi ningú accés a un concurs públic, a lo millor, sinó que estan agafats a dit i de dir a lo millor del mateix artista que segurament és d'eixa població, fill de no sé què, conec casos, i a lo millor tenen 3 o 4 escultures en la mateixa població. Això està limitat? Està controlat? No. És una qüestió personal del polític, no? Bueno, personal perquè ell pren la decisió, però legalment... Sí, però per el número, perquè posen una ho entenc, però que posen 3... És que això ja és una qüestió de que la pròpia ciutadania expressa el seu parèixer també. Una de les coses que no estan... ningú s'ha plantejat a regular és l'escultura pública. Que jo sàpiga n'hi ha pocs llocs on està regulada. A Barcelona està regulada a través d'una comissió d'espai urbà que està formada minoritàriament per càrrecs de l'Ajuntament i majoritàriament per representació d'estaments socials vinculats a la creació artística. N'hi ha representants del FAD, la Fundació de les Arts Decoratives, n'hi ha representants del Col·legi d'Arquitectes, de la Facultat de Belles Arts, o sigui, n'hi ha de diferents estaments estan formant part d'esta comissió i no sols tracten la qüestió de l'escultura pública, si vegeu, si conegueu Barcelona, la diversitat d'autors és impressionant, sinó que a més cuiden que el procés de creació estiga protegit i estiga amb tota la col·laboració de l'Ajuntament necessària. Però no sols intervenen en l'escultura pública, aquesta comissió d'espai urbà, sinó que intervé en tots aquells projectes que d'alguna manera poden desfigurar l'skyline de la ciutat, la línia del cel. És dir, aquesta comissió és la que autoritza l'edifici del Nobel, és el que autoritza l'escultura de Calatrava, l'escultura... És a dir, n'hi ha llocs on s'han pres molt en sèrio que la ciutat és un espai de convivència plural i diversa i que d'alguna manera, d'una forma molt respetuosa, però que n'hi ha que regular aquestes coses. En la immensa majoria de les nostres ciutats no existeix aquesta valoració prèvia d'un conjunt de persones que tenen coses a dir. Se sol prendre en l'àmbit de l'alcaldia o de la regidoria de cultura i pense, jo soc de l'opinió també que arriba un moment en què caldria buscar processos per als que la necessitat de que la ciutat compte amb expressions artístiques
en el seu entorn també vagi unit a que aquest procés siga el més transparent i el més plural possible, que siga mitjançant concursos o mitjançant arribada de projectes que són estudiats i que són debatits, perquè això se queda per a tota la vida. És a dir, la voluntat d'una escultura pública és que va a ser una representació d'una determinada creació que ha vingut per a quedar-se, perquè és la voluntat del propi creador però també de la pròpia societat que li ha fet l'encàrrec. Des d'un punt de vista legal, l'encàrrec d'una obra d'art, igual que la compra d'una obra d'art, no està obligat avui per avui a que se tinga que seguir ningú concurs, però en molts llocs sí que se fa ja. La compra de diverses escultures, jo parlo ara d'escultures, per part del mateix artista, dels polítics al mateix artista, o ara aquesta moda que s'ha posat de posar lletres que estan en Xàbia, o que retiren, en Xàbia va passar el mateix, van retirar una escultura d'un altre artista per posar unes lletres. O sigui, totes aquestes coses jo veig que últimament estan com molt fora de regulació, no? O sigui, ara posa sí, lleve, me dona igual si és d'este artista que és fill d'un dels polítics i a més és escultor del poble, doncs li encomanem. Jo crec que un paper molt important a jugar en este canvi de tendència i este il·lustrar als nostres ajuntaments, o sigui, traslladar-los la necessitat de que ajusten processos que milloren aquesta diversitat i aquesta estètica pública, qui tindria un gran paper a jugar és el Consell Valencià de Cultura. Les directrius d'un Consell Valencià de Cultura són molt importants. I després, evidentment, una Conselleria de Cultura. Conselleria de Cultura que no existeix perquè va unida a la d'Educació i a la d'Esports. O sigui que no tenia entitat per a ser conselleria, per allò que n'hi ha que estalviar, diuen. Gràcies.